Surrealista. És per posar una denúncia. No sabia si explicar-ho o no, però vist que molts mitjans de comunicació es feien ressò d'aquesta llista de les cançons més posades als funerals, ho he d'explicar. El que em va passar al funeral de la meva sogra, la Montserrat. Volíem posar un seguit de cançons, entre elles el Virolai, que per cert en aquesta llista és el 5è, i va i ens diuen que no poden posar música, que si volem posar música l'hem de posar nosaltres allà darrere amb el nostre mòbil i endollat als altaveus. No volen pagar la quota d'ESGAE dels drets d'autor. I si ho llença la cançó un familiar, doncs ja es renten les mans i ja no tenen responsabilitats. Ho trobo fortíssim. La Romi, gràcies Romi, la meva germana, va posar ella les cançons. L'endemà vam trucar a l'ESGAE per saber almenys aquesta quota a quan podria pujar. A l'ESGAE el que volien era que els diguéssim on havia passat per poder anar allà i enxampar-los i no els hi vam dir. Perquè no tinc temps, però us podria explicar el que va passar mentre estaven posant les cançons i què va sonar al mòbil.